quarta gala i només queden 10 concursants i cada vegada és més difícil haver d'acomiadar un company. És que no voldríem que marxés ningú, no voldríem que marxés ningú. Jo pateixo pel concursant com si fos el seu pare. Em poso a plorar, els animo. Núria, Triquet! Edu, tu quins valors, quines tàctiques fas servir quan estàs en un programa així? De molt petit em van apuntar a bàsquet i he crescut amb els valors de bàsquet, que són el companyerisme, el respecte, l'empatia. Vespre dels Pets. Vale. Baladón. A veure com sona aquesta balada que t'ha tocat. Sona així. Cap al vespre és quan estàs com a cansat i no saps el que fer i no hi ha gaire gent. Salvat! Escorpio, què tal? Com ha anat la teva setmana? Pues molt bé, la veritat. És una cançó que em coneixia d'abans i és superguai. És Lady Gaga, així que m'encanta. Ai, que guai, que guai. O sigui que... Teniu moltes ganes. M'ha tocat Edge of Glory. I'm on the edge of glory and I'm hanging on a moment of truth. It's a new life for me. And I'm feeling good. Es tracta de veure-t'hi i d'imaginar-te que estàs allà fent-ho en aquell moment i de repetir-ho els cops que creguis que et fa falta per en recordar-te. Però clar, evidentment, practicant-ho, aprens el triple de ràpid. Practicar és la clau. Us pensàveu que coneixíeu tots els animals d'aquest planeta? Doncs us faltaven els insectes de l'Eufòria. Ballarins sou? Som 6 a cada gala, però som rotatius, llavors a cada gala venen ballarins nous. El repte és que, bueno, a Eufòria cada número és una història completament diferent i canviar de xip i d'actitud completament, però és molt divertit. Si tinc el vídeo, abans d'anar a dormir, el que faig és mirar el vídeo, perquè és l'últim que miraré abans de dormir, i això se'm queda després i potser somio amb allò. Save your tears for another day. Save your tears for another day. Aquesta setmana que t'ha tocat tant parlar des de la teva infantesa, no? Quin consell els donaries als infocaires per superar reptes que ells tinguin ara mateix? Doncs, infocaires, un consell que us donaria és que sigueu vosaltres mateixes, que us vestiu, que us expresseu com a vosaltres us vingui més de gust i no feu cas al que us diguin, vale? Sempre sigueu lleials a vosaltres mateixes. Mua!